Bon dia, companys. Soc Marc Oliver d'Arquitect 360. Avui us vinc a presentar una casa molt especial. Fixeu-vos l'entrada. Tenim 3 plantes, 3 habitacions. Mireu, radiadors de ferro colat, aires acondicionats, làmpara de disseny i terra original a l'obra, a la casa. Dins, reformades les portes. Fixeu-vos quins quartos de bany més xulos. Això només entrant. Planta baixa i disposem de plaça de pàrquing. Aquí entrarà el pàrquing, cap problema. Fixeu-vos l'efecte de tenir una casa dissenyada. Mira quins teixos. Ara us agafaré un parell de panoràmiques. Doncs bé, bàsicament tenim una zona de cuina, les escaletes per pujar cap a la part de dalt. Tenim a la part de dalt on s'agafa una àrea que es pot posar algun despatxet i hi ha l'habitació principal i unes escales més que puja a la segona planta. I el foc a terra i la zona de sofàs. 3 claraboies, també disposem d'aire condicionat aquí a la part del menjador. Informem que la calefacció és a gasoil. I en principi, en aquesta zona d'aquí va el sofà xeslong i televisió amb aquest costat o amb aquest de per aquí a la paret també es podria posar. Doncs bé, tenim aquí la cuina, els moblets, la pica, forn, vitro, més espai de mobiliari, la taula i mirem aquesta imatge. És bastant boniquet. Coseta molt bona, la terrassa. Per fer rentadores, per fer un desahogo, sobretot ara amb tot el del Covid que estem passant, doncs teniu la terrassa. Mira, va, que ho farem ja bé. Sortim aquí, tenim les persianes, i ara anem a veure l'habitació. Mirem. Un petit quartet, aquí simplement hi ha la bomba de l'aigua. I fixeu-vos, un cop aquí dalt, aquesta pedazo habitació, que seria la principal, amb el seu llit aquí, que és l'obra. Però mira, el llit tens un munt d'espai. Mobiliari i el caramelet. Pam! Fixeu-vos, a la mateixa habitació tenim vestidor, aire condicionat, un espill i el quarto de bany. El quarto de bany és grandíssim, la banyera aquesta és ampla, més ampla de l'habitual i disposem d'un vàter amb porta separada i del plat de dutxa també separat amb l'obra. Doncs bé, tot això se complementa amb un vestidor, que és aquest d'aquí. Fet així d'obra, amb espais blancs, i així ja no cal armaris. A la part de dalt pugem un espai diàfan i una segona terrasseta. Sisplau, ens truqueu 973 10 22 86. Jo mateix, Marc Oliver, o algun dels meus companys, us ensenyem les cases i novetats que hi ha a Lleida. Ens veiem aviat. Ja sabeu, el meu nom és Marc Oliver i qualsevol coseta us ajudarem a vendre i a llogar els vostres immobles. Un saludo.